dia, Teresa. L'altre dia vaig presenciar un assassinat. No he vingut abans perquè teníem por. Veritat? Veritat? I ha sigut en el parc del metro. Clar, clar. A veure, Teresa, no te l'has imaginat? No, crec-me, sisplau, ajudi'm. T'ho suplico. Vale, que et crec. Ja investigaré. Gràcies, agent. Tranquil·litza't. Sóc jo, la Teresa! Algú em segueix! No digues bojanades, Teresa. T'ho hauràs imaginat. No estic boja! Cregui'm! Crec que són els assassins! Necessito protecció! I ara envio a companys meus per investigar el cas. Pobra noia. Hola, qui és? Hola, busco la infermera Anna. De part d'aquí? De l'agent Torres dels Mossos. Ara li dic. Sí, en què puc ajudar-la? Hola, Anna, te'n recordes d'aquella noia que et vaig parlar? I és hora que l'internin, perquè em té boja. Ah, sí, sí, aquella, la boja de la Trini, d'acord, l'anirem a buscar. Gràcies. D'acord, ho faré. Aquí tens la teva recompensa. Quin és el motiu pel qual feu això a aquesta noia? És una història molt llarga. Hola, Teresa, sóc l'Anna. Ja sé qui ets! Marxa! És l'hora de prendre el teu medicament. Tot està sortint a la perfecció.